sequeras, inundacions, contaminació. Qui més pateix el maltractament al planeta no ets tu. El crit de la Terra i el de les persones empobrides, de les que passen fam, és el mateix crit. Perquè molts problemes mediambientals tenen la seva causa i el seu efecte en l'ésser humà. I, sobretot, en les persones de les zones més pobres i deprimides del planeta. Principals víctimes del canvi climàtic, de la contaminació i de la sobreexplotació dels recursos. Nuestros derechos no son negociables. Ellos no les importa la vida. Ellos lo que quieren es saquear, destruir, contaminar el territorio donde nosotros vivimos. A Mans Unides promovem projectes que donen resposta al patiment de les persones, que combaten les causes i busquen solucions. Projectes d'agroecologia, sistemes d'emprenedoria a petita escala, formació i capacitació. Projectes en favor de la igualtat. La Terra està canviant, i amb ella el clima, que ha deixat de seguir patrons coneguts durant segles. Per això, Mans Unides dona suport a projectes que ajuden les comunitats més pobres i afectades per aquests canvis a entendre aquesta nova realitat i adaptar-se'n. Treballem també en iniciatives de suport als migrants climàtics, cada cop més nombrosos en les zones més pobres del planeta. El maltrato al planeta es una violación de los derechos humanos, especialmente de las personas más pobres y vulnerables, y atenta contra su dignidad y sus posibilidades de desarrollo. Els comportaments del nord, els nostres estils de vida, són causa important de molts dels problemes del sud. Per això, també des d'aquí hem d'actuar. Només transformant la nostra manera de viure, la vida serà possible en el futur. Cal posar-se en marxa ja, buscar solucions i treballar per a millorar les condicions de vida de les persones més vulnerables, d'aquells qui pateixen. A Mans Unides, l'Organització de l'Església Catòlica per al Desenvolupament, ho fem cada dia, amb tota la nostra energia, amb il·lusió i amb obstinació. Tu també pots fer aquest pas. Col·labora amb Mans Unides.